que la cohesió és un dels grans reptes que té la ciutat de Tarragona i que amb el pas de les dècades aquelles carreteres nacionals que unien el nucli històric de la ciutat amb el territori han anat perdent el seu sentit original i que amb el temps s'han anat convertint per l'urbanisme fragmentat que hi ha hagut al llarg del segle XX i bona part durant l'època franquista precisament, s'han anat convertint en barreres infranquejables pels vianants, per la ciutadania. Saben vostès i la gent que ens escolta que és molt difícil tornar cap a Torreforta, especialment de nit, i que és pràcticament impossible anar de la Floresta o de Parc Riu Clar cap a l'entorn de Joan XXIII caminant. Saben que és una odissea voler anar de Boscos cap a la Via Augusta, malgrat seria un passeig la mar de bonic, però que ara no ho és, i saben que és impossible o seria impossible tornar cap a Sant Salvador des del centre si no fos pel fet que hi ha gent que ho fa, perquè hi ha gent que ho fa. I per tant que tenim un problema greu. Una ciutat ho és si la podem caminar de punta a punta, si no tenim un problema i l'hem de resoldre. En aquest sentit, vam arribar a un acord des de l'Ajuntament amb l'Estat, amb el lideratge de l'alcalde Ricomà, que es va fer públic a principis del 2023, també ha personificat en la persona de Xavier Flores, secretari d'Estat en aquell moment, amb un acord que pretenia revertir aquest impacte segregador de la major part d'aquests vials, en concret a llevant un passeig ciclable, a ponent l'ampliació del pont del Francolí per a bicis i vianants, a més de la urbanització de la carretera del Tanatori, vol dir voreres, vol dir llums, vol dir nova pavimentació, la pavimentació nova a tot arreu on fes falta, i especialment en el cas del ponent fins a Bonavista, i una obra molt transformadora, de molt d'impacte, que és la T11, on s'hi faria un passeig ciclable exactament igual que està lligat al llevant, per a bicis i patins, i per a vianants, per tothom, que tingués els passos de vianants semafòrics allà on fes falta, a més d'un pas de vianants molt important que connectés l'Albada amb l'entorn de la Granja, la plaça verda aquella de davant de l'Institut de Torreforta, que permetés el pas a nivell i canviar la filosofia del que hauria de ser una avinguda i que ara és una autovia, que és la T11. Una carretera que trenca el ponent en dos i que separa el ponent del centre, connecta cotxes però separa en aquest sentit persones i separa vianants. A més d'una cosa que no tenia res a veure amb aquest traspàs però que ja que hi érem ho vam fer venir bé, que és les pantalles acústiques a l'A7 perquè en molts llocs la contaminació acústica es menja als barris que hi toquen. Això va ser fruit de moltes negociacions, però ara és a l'alcalde Viñuales a qui li pertoca, jo diria que l'honor i la responsabilitat de materialitzar o fer materialitzar tots aquests acords. No ens preocupa Llevant des del punt de vista que està molt lligat i està vinculat a Next Generation. El 2025 allò ha d'estar fet. Ens preocupa Ponent i ens preocupa Sant Pere i Sant Pau i Sant Salvador. En el cas de Ponent ens preocupa el fet que no hi hagi dates ni compromisos de calendari fefaents per part de l'Estat. I veiem que podem esperar molts anys o podem esperar-ne pocs, depèn de si apretem o no des de l'Ajuntament. I aquí convidem a fer-ho, a apretar. I també convidem a encetar aquesta tercera negociació, qui sap si pel traspàs de carreteres, però sí per fer complir el titular de la via les seves obligacions amb la 240. És a dir, l'Estat té l'obligació de tenir la pavimentació en perfecte estat, les lluminàries en perfecte estat i no ho estan. I de pas, li hem de demanar a l'Estat que volem un vial urbà, un passeig igual que el de Llevant i igual que el de Ponent. Si això s'acaba materialitzant en un traspàs de carreteres, perfecte, però aquí qui té l'interès en el traspàs és l'Estat. Nosaltres el que tenim interès és en que facin els deures que pertoca per urbanitzar les carreteres. No volem una Tarragona trencada pel riu, sinó que aquest sigui un punt de trobada i que les bones paraules s'acompanyin de voreres per fer realitat que es pugui caminar de punta a punta. Per això demanem els següents acords. En primer lloc, demanar a l'Estat celeritat i concreció en els terminis, tot fent públic el calendari d'actuacions previstes a Ponent, especialment pel que fa a les inversions lligades al passeig ciclable de la T11 i els seus passos de vianants semafòrics, així com les noves voreres del Tanatori, lluminaris i nova pavimentació a la Nacional 340. En segon, vetllar pel bon compliment de l'execució del projecte del passeig ciclable a Llevant i l'ampliació del pont del Francolí, tant pel que fa al contingut pactat com pel que fa a la qualitat de l'execució del projecte. En tercer lloc, demanar a l'Estat celeritat en l'aplicació de les pantalles acústiques de la SET i, en quart lloc, encetar la negociació amb l'Estat per la renovació de la 240
a Sant Salvador, renovant la pavimentació, les lluminàries, els possibles passos de vianants i generar un passeig ciclable al nord exactament igual que el de Ponent i el de Llevant. Això és el que demanem. Gràcies.